Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de cols. No és un programa de cuina aquest, O sigui, no ens confonguem. Avui parlarem d'una sèrie molt xula, brutal. La sèrie es titula Cols. Ja entenc que penseu que cols, però no. Sí, és a dir, el títol en anglès és Cols. Cols. Vull dir cols, no cols. Ok? Bé. Vale. Ara estem fotuts. Perquè estic buscant... Se m'ha oblidat el nom del director original. Cols. La sèrie es diu Cols. Sí, Cols. Timothy Hodgett. Vale. Avui parlarem de... Avui parlarem de la sèrie Cols. Trucades. Una sèrie produïda per Apple TV i dirigida per Fede Álvarez, però que està basada en una sèrie francesa que es va emetre per Canal Plus, dirigida per Timothée Hodgett, i que al mateix temps aquesta sèrie, la francesa, la de Canal Plus, estava basada o va sortir o va néixer d'un curtmetratge també de Timothée Hodgett. Llavors, Cols, Fede Álvarez, qui es va encarregar del remake de Possession Infernal, i també ens va aportar una pel·lícula de terror bastant interessant i refrescant quan es va estrenar, la pel·lícula Don't Breathe, No Respiris, una pel·lícula de terror asfixiant, molt interessant, i que d'aquí poc s'estrenarà la segona part, si no m'equivoco. I espero que amb aquesta segona part ens sorprenguin, perquè crec que faran allò que trobo més interessant quan es tracta de fer continuacions o seqüeles de pel·lícules d'èxit, que és intentar fer alguna cosa diferent de l'original, algo que darrerament no passa. És a dir, que últimament el que ens trobem quan es fan seqüeles és que es fan pràcticament pel·lícules clòniques de l'original, perquè els productors, suposo, pel fet de l'èxit de la primera pel·lícula, el que volen és repetir exactament la mateixa fórmula i així assegurar-se un mínim de taquilla i així mirar d'assegurar-se una recaptació, no? Però en general, quan es clona exactament la primera pel·lícula, sol ser un fracàs. Així que el públic crec que vol veure una continuació de la història, vol veure una continuació de les aventures dels personatges, sigui es tracti de la pel·li que es tracti, estic parlant una miqueta de forma genèrica, però també el que volen és veure alguna diferent, alguna sorprenent. Quan et tornen a fer exactament la mateixa pel·lícula, no té cap gràcia. I darrerament tenim més exemples de clonacions que no pas de renovacions, de coses més arriscades, no? Costa arriscar una mica, com per exemple passava amb la saga d'Alien, no? Que cada pel·lícula es reinventava, no es repetia exactament el mateix que s'havia fet en l'anterior, i el públic sortia guanyant, perquè tenia les dues coses que més els agrada quan han trobat un producte que els entusiasma. És a dir, té més del mateix i al mateix temps té alguna nou i diferent i sorprenent. I aquí és quan la fórmula llavors funciona. Bueno, tanquem aquest parèntesis estrany que m'acaba de sorgir per tornar a parlar de Cols, la sèrie de Fede Álvarez. A veure, aquesta sèrie és la sèrie més inspiradora que he vist en anys. És algo absolutament renovador i no és perquè sigui un prodigi d'originalitat, és que la proposta és completament atípica. És una sèrie que a mi m'ha deixat flipat, i en el millor dels sentits. Simplement és que s'arrisca a fer alguna cosa diferent, que juga amb un material molt conegut i al mateix temps amb una proposta visual, entre cometes, això de visual, que té l'aparença d'algo absolutament innovador. Bàsicament és una sèrie que juga només amb l'àudio, no? O sigui, trucades. Una sèrie que el que fem és escoltar les trucades entre diferents personatges i que no té imatge. Entre cometes, això de que no té imatge. És una sèrie que juga amb l'àudio, amb l'atmosfera, amb el soroll, amb la música, i que a primer cop d'ull no té un apartat visual tradicional, és a dir, no tenim la part tradicional de la narrativa d'una sèrie convencional. És a dir, no veiem els actors, només sentim les seves veus. No hi ha res filmat diegèticament, diguem. Probablement, si no heu vist la sèrie,
podeu pensar, ostres, quin avorriment, no? Una pantalla negra i només sentim veus. Bé, no és exactament això. Fede Álvarez va una miqueta més enllà de la proposta original de Timothy Hodgett, la de Canal Plus, i del seu curtmetratge. Ara tiro un moment enrere per parlar del curtmetratge i de la sèrie de Canal Plus. El curtmetratge es pot trobar a YouTube. Jo el vaig buscar per curiositat i Timothy Hodgett té un canal de YouTube i podeu veure el seu curtmetratge, que està en francès, i el podeu veure, si no recordo malament, també subtitulat en anglès. Vindria a ser el primer capítol de la sèrie de Fede Álvarez. No he pogut veure la sèrie de Canal Plus, no sé exactament si la història és idèntica, si tots els episodis són idèntics, així que no sé si es tracta d'un remake absolutament calcat de la sèrie que es va emetre per Canal Plus, però sí que diria que el curtmetratge, que vindria a ser d'alguna forma també el primer episodi de la sèrie francesa, sí que crec que coincideix amb el primer episodi de la sèrie de Fede Álvarez, és bastant fidel. Llavors, a mi m'ha deixat bocabadat aquesta sèrie. Llavors, el curtmetratge de Timothy Hodgett era una història de terror atmosfèric en la que teníem una pantalla negra i simplement sortien els noms dels personatges escrits i anaves escoltant el que anaven dient, no? Anaven apareixent els noms. Sí que tenia una cosa curiosa i és que, a part de la pantalla negra, tenies com una espècie de graella en la que veies els noms dels personatges segons anaven parlant. Llavors, segons es anaven afegint personatges a la història, en l'àudio, anaven substituint-se els interrogants pel nom dels personatges. I el curtmetratge era així de senzill, o sigui, pantalla negra, només amb el grafisme dels noms. Llavors sí que després, quan Timothy Hodgett fa la sèrie de Canal Plus, afegeix alguns elements. Tenim una pantalla negra, tenim l'àudio, evidentment, els efectes de so, la música, que ja creen una atmosfera de terror bastant important, i la imatge negra de la pantalla s'enriqueix mínimament. El que tenim és que hi ha com... Podríem parlar com d'imatges borroses, algun petit toc de llum borrós, com si fossin fragments de vídeo gravats amb mala qualitat, a les fosques. Et dona aquesta sensació com si estigués una imatge bruta, no? Molt subtil, molt apagat, però lo suficient perquè no tingués simplement una pantalla negra, que imagino que a l'hora de fer la sèrie doncs devíem pensar que no podem fer una sèrie amb una pantalla negra tota l'estona, no? Només amb els noms dels personatges. Fan un pas una miqueta més endavant i llavors afegeixen al costat dels noms els efectes de les zones d'àudio. Va jugant amb la composició, movent-los de lloc de la pantalla. Llavors, diguem que la sèrie fa un pas evolutiu. No trenca amb la proposta inicial, però sí que enriqueix mínimament l'aspecte visual per no tenir simplement una pantalla negra i només l'àudio, perquè si no al final tindríem una espècie de transmissió radiofònica i ja està. Quan poses la tele i quan estàs sintonitzant els canals, surten els canals de ràdio i no hi ha imatge, simplement sense l'àudio, no? El que van intentar fer en la sèrie de Canal Plus va ser guarnir mínimament d'una manera molt subtil per acompanyar tot el tema de l'àudio, de l'atmosfera, del so, de la música, però ja dic, molt poquet, van ser molt justets, no van voler ser gaire agosarats. I aquí és quan passem ja a l'adaptació que es fa d'aquesta sèrie d'Apple TV, a la sèrie de Fede Álvarez, en la que, evidentment, com molta gent desconeix l'existència de la sèrie original, doncs quan han sentit parlar, probablement sense haver vist res encara de la sèrie, es pensaven que això, que seria una sèrie només d'àudio, no? Diuen, és una sèrie només hi ha àudio. No és veritat. Aquí tornem a tenir un altre pas evolutiu. La sèrie va a més, fa un increscendo. Fede Álvarez no es conforma exclusivament amb l'àudio, que sí que és molt important. El més potent de la sèrie són els actors, la veu dels actors. És a dir, tenim una sèrie de terror, probablement de les millors sèries de terror que podrem veure recentment, i és simplement amb el que tu et muntes, i simplement és amb el material que ells et donen audiofònic, diguem, la pel·lícula que t'acabes muntant. Tu has d'imaginar tot, a part del que et donen, del que tu pots escoltar, tota la resta tu has d'imaginar tu. A Fede Álvarez li interessava molt com suggestionar l'espectador, de manera que, donant-te el mínim d'informació, només la informació justa, et muntessis una pel·lícula bestial. I realment ho aconsegueix. És una sèrie de terror suggestiu. Fede Álvarez en alguna entrevista parla de com quan llegeixes un llibre.
et van explicant la història, et vas imaginant la cara dels personatges, et vas imaginant els decorats, tu vas imaginant tot. Llavors, aquesta sèrie et regala aquesta oportunitat de que tu et montis la meitat de la pel·lícula i que l'acabis de completar amb els teus propis terrors personals, perquè només et donen l'àudio de l'angoixa que viuen els personatges, reforçada, això sí, en aquest cas, per un treball brutal d'efectes visuals. Aquí, com la sèrie d'Apple TV ja fa un pas endavant i va més enllà de la proposta original, el que tenim és una explosió de plasticitat visual molt propera al videoart. A mi m'ha fet pensar en treballs de videoart que fèiem quan estàvem estudiant, no? A classe d'imatge, i evidentment la gent que ha fet Belles Arts, quan tocàvem el tema del vídeo, i més en l'època en la que vaig estudiar jo, i que no existien ni tan sols els programes d'edició digital de vídeo, i que es feia tot amb cintes magnètiques encara. La meva generació és de la primera que va començar a descobrir els primers softwares d'edició de vídeo. Això és arqueologia de l'edició de vídeo. Tota la part visual de la sèrie de Fede Álvarez no es pot deixar de banda, perquè és el 50% de la sèrie. Llavors no podem quedar-nos amb el fet de que és una sèrie que només funciona per l'àudio, per la música, pels efectes de so, que sí. Però no, Fede Álvarez també el que busca és suggestionar a través de les imatges, unes imatges abstractes. Juga amb els efectes de les ones, de l'àudio, però d'una manera molt plàstica. Juga una mica com amb una espècie de pintura en moviment, té un punt conceptual, però sempre acompanyant les veus, el so, juga amb els colors, amb les formes, amb les distorsions. Brutal, és que a mi m'ha semblat brutal. Els episodis te'ls podries posar en silenci, els podries tenir en bucle, tots els efectes visuals de la sèrie al final són com quadres abstractes en moviment. Si t'agrada l'abstracció, el videoart i t'agrada el terror, aquesta sèrie és una amalgama de tot això. És una sèrie que és un deleite a nivell visual. I aquí miraré de parlar una miqueta de la història. No penso fer ni un spoiler, no penso dir res al respecte del que t'explica la sèrie. Crec que és una sèrie que val la pena descobrir-la, gaudir-la i patir-la, perquè l'angoixa que aconsegueix transmetre feia temps que jo no l'experimentava en un producte audiovisual, una sèrie, en una pel·lícula. Potser m'estic deixant portar una miqueta per l'entusiasme, però clar, és que no puc evitar, és que m'ho he passat molt bé veient aquesta sèrie, jo la recomano moltíssim, val molt la pena, és algo diferent. Un cop vista us podrà agradar més o menys, però sí que tindreu la sensació de que no havíeu vist res semblant abans d'això. Ara bé, d'on ve tot això? El més fàcil és parlar d'Orson Welles i de la Guerra dels Mons. La famosa transmissió radiofònica d'Orson Welles que va traumatitzar els Estats Units, no? Per què? Perquè era un relat radiofònic, àudio, efectes de so, que va aconseguir suggestionar de tal manera a una població molt crèdula en aquella època que va deixar una empremta bestial en la història. Llavors, aquesta sèrie, clar, té aquest punt, no?, de recuperar la suggestió auditiva. I aquí faré un petit parèntesis per parlar d'Un lugar tranquilo, bàsicament perquè era una pel·lícula que jugava amb l'absència del so, no? I aquest tipus de propostes renovadores són les que acaben deixant empremta. T'expliquen la mateixa història de sempre, però t'ho fan d'una manera tan diferent, tan refrescant i innovadora, que t'atrapen. I aquesta intencionalitat de fer alguna cosa diferent amb el material de sempre, a mi això sempre em té guanyat. Això són regals que els hem de saber gaudir, perquè crec que més enllà de veure les pel·lícules o les sèries de sempre, quan trobes propostes que tenen aquest punt com vanguardista, tot i que vinguin inspirades per material antic, és igual, saben trobar el moment per renovar algo que ja començava a ser cansino. I jo abraço completament l'arribada de propostes tan refrescants com aquestes. Llavors, tanco el petit parèntesis. Llavors, deixant de banda les apreciacions pel que fa a la part visual de la sèrie, ens hem de centrar en la part de la història, no? I com no vull fer cap spoiler, com no vull parlar del que ens narra la sèrie, l'únic que puc dir és que és una sèrie que aposta per fer un tipus de ciència-ficció, de fantasia, de terror, que a mi em recorda molt a La dimensió desconeguda.
té moments surrealistes, la capacitat de desconcertar-te. És una sèrie que evoca la ciència-ficció dels anys 60, 70, fa pensar en diferents autors de ciència-ficció, no? Ray Bradbury, fa pensar també una mica en Philip K. Dick, fa pensar una mica també en Richard Matheson, segurament escarbant, podríem parlar de Lovecraft. Tot això sense tenir imatge, només amb el que suggereix l'àudio, els efectes de so, la música, sumat a la part més abstracta a nivell visual que ens ofereix la sèrie, no? Llavors sí que evoca una mica aquest tipus de ciència-ficció anyeja, però clar, cada episodi és com una història diferent. Hi ha històries que són més de terror, hi ha històries que semblen de paradoxes temporals, és que és increïble com va introduint els temes, com es va barrejant tot, i al final és com si tot tingués un sentit, no? Hi ha tota una explicació. Diguem que el primer episodi vindria a ser com la resolució final, és el primer episodi el més estrany, el que t'impacta, el que no acabes d'entendre res de tot el que t'estan explicant, però clar, tota la resta d'episodis llavors aniran explicant a poc de què va la història, i està molt bé com li dediquen només el temps necessari. Els episodis no tenen tots la mateixa durada, duren exactament el que necessita la història, ni més ni menys. Llavors, quan no vull fer cap spoiler de la història, el vídeo s'acabarà aquí i ara. Simplement insistir en que és probablement una sèrie que us farà volar el cap si no heu vist mai res similar. I res més, fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i fins al proper vídeo, aquí, en el territori de la bèstia de Grull! Aquí m'agradaria fer un parèntesis per explicar-vos una experiència personal. Fa anys vaig fer un curtmetratge, el segon curtmetratge, de fet, que vaig fer, que es diu Tempòfago, i que es pot veure al YouTube, si el voleu buscar. Diguem que, com havia fet Belles Arts, els meus primers curtmetratges, i tenint en compte que gravàvem en vídeo i en càmeres una miqueta de qualitat justeta, a nivell visual, doncs, diguem que són pobres. Després ja a nivell d'història, bueno, llavors l'anècdota personal que us volia relatar. Aquest curtmetratge del que us estic parlant, el de Tempòfago, que és un curtmetratge que vaig fer l'any 1999, doncs resulta que al principi d'aquell curtmetratge vaig decidir que hi havia dos personatges que parlaven per telèfon, no? I es deixaven missatges en el contestador automàtic. Llavors, al principi només teníem com uns minuts en pantalla negra i el que sentíem era la veu dels protagonistes deixant-se els missatges gravats en els respectius contestadors automàtics, no? Quan vaig fer això en aquell moment era arriscat perquè pensaves que la gent començarà a veure el curtmetratge, només veure una pantalla negra i pensaran que hi ha algun problema. I aquí és on ve l'anècdota que us volia explicar. Vaig enviar el curtmetratge a diferents festivals, com fa sempre tothom que fa curtmetratges, i en un dels festivals en els que es va passar, que va ser el de les Cotxeres de Sants, no vaig poder reunir els amics que van fer el curtmetratge, simplement em vaig presentar jo sol a la projecció, que era un festival molt catxondo, on la gent doncs, no es callava en cap opinió del curtmetratge que s'estigués projectant, i que és lo divertit d'un festival com per exemple el de les Cotxeres de Sants. Resulta que vaig arribar a la projecció, em vaig quedar amb un raconet. Recordo que van demanar si hi havia algú que hagués treballat en el curtmetratge, si estava director, productor, qui fos. Jo no vaig dir ni mu, perquè tenia ganes de veure la reacció de la gent, del públic, amb el curtmetratge. Llavors, què passa? Com us he explicat, el meu curtmetratge començava amb una pantalla negra en la que només sentíem les veus dels protagonistes. Va començar la projecció, havia la pantalla negra, només sentien les veus, la gent, quan ja portava una estona, va començar a dir però de què va això? O sigui, a veure quan hi ha imatge. I què va passar? En el curtmetratge el que passava és que un cop acabaven els diàlegs apareixia el títol i després ja començava el curtmetratge amb imatge, com havia de ser. Però no sé què va passar, que alguna va fallar. Quan havia de sortir el títol no va sortir. I el curtmetratge es va continuar projectant en pantalla negra. Només sentíem les veus i la gent ja no va tenir més paciència. I jo, que estava en un racó, no sabia on amagar-me. Sort que quan van demanar si estava present el director del curtmetratge per si volia sortir a presentar-lo, jo em vaig callar i em vaig quedar amagat en el racó. Perquè la vergonya que vaig passar quan el curtmetratge no es va projectar correctament i la gent es va començar a revolucionar en la sala, no ho podeu ni imaginar. Evidentment, el que em sap greu és que el curtmetratge al final no es va poder veure en el festival, a no ser que aconseguissin corregir l'error que tinguessin amb el projector i llavors haguessin pogut projectar-lo correctament en una sessió en la que jo ja no estava present. I jo vaig marxar d'allà d'amagat sense saber si al final la gent hauria pogut o no veure el meu curtmetratge. És una anècdota una miqueta tonta, però bueno, aquí us la deixo perquè la valoreu. Ens veiem en el proper vídeo. Una abraçada.